som de Sant Daniel, no som ni de Sant Daniel ni del Maresme. Però mentre siguin d'aquest hemisferi, d'aquest continent, ja és bo. Bueno, bàsicament estem molt contents de poder obrir aquest local avui. És 14 d'abril, que com sabeu, l'any 1931, en unes eleccions municipals, tal dia com avui, ens van aconseguir que hi hagués una república, fer fora el rei Borbó, el descendent del qual encara tenim avui en dia nosaltres. Hi ha moltes cares, amb tots vosaltres, parlant-hi donant vida en el local i a la ciutat, perquè venen unes setmanes de molta feina. Per tant, això que esteu tots visquent